Els protagonistes d'aquesta setmana de la secció A mi m'agrada són dos alumnes de l'escola Joaquim Ruyra, són l'Amna i l'Anxbir, que ens recomanen llibres. Hola, em dic Amna, tinc 11 anys i soc alumne de l'escola Joaquim Ruyra. Vull recomanar-vos un llibre de ciència molt interessant que es diu El ladrón de cerebro. Trata sobre ciència i sobre els forats negres, l'univers i tot això. No s'han explicat perquè tothom ho pugui entendre d'una manera molt fàcil i divertida. Per exemple, expliquen coses del cos humà, de com funciona, els virus, de la neurociència. El vaig conèixer per tertúlies científiques que el fem en el col·le i són unes tertúlies que hem d'apuntar del llibre una frase i hem de comentar-ho entre tots. El que més m'agrada d'aquest llibre és la manera de com el explica i també quines coses hi ha. Jo li recomano a tot el món perquè és molt interessant i aprenes moltes coses. Hola, em dic Anxbir. Jo soc de l'escola Joaquim Ruyra i tinc 11 anys. Vaig al curs 6è. Vaig a recomanar el llibre Viatge al centre de la Terra. Aquest llibre, un grup de companys intenten arribar al centre de la Terra. Intenten excavant sota terra fins a arribar. És un llibre d'aventures molt divertit que us agradarà molt. Julio Verne. És un senyor que va fer molts llibres divertits. En l'escola me'l va recomanar i l'Omar, el meu company, me va ajudar a llegir-lo. L'estem llegint tertúlies literàries, que és que tenim de llegir capítols i després tenim de recordar una frase que ens faci un recordatori i el tenim d'escriure en una carpeta. I després l'expliquem a la resta de companys fent una rodona. A mi m'agrada perquè a mi m'agrada molt els llibres d'aventures i també perquè són molt divertits i són molt entretinguts. Jo els recomanaria a tots els nens i nenes, als pares i mares.